ara si vol venir aquí i estudiar aquí o si es vol quedar allà i seguir fent vida allà. Bueno, jo era alumne de l'ESCAC i a partir d'aquí vaig presentar una idea de projecte final de documental a l'últim curs que era sobre la història del Sasha, que el Sasha per mi era com un cosí ja que ve d'acollida temporal cada estiu i cada hivern amb els meus tiets i cada cop que venia aquí els estius i els hiverns pensava, ostres, com deu ser la vida del Sasha a Ucraïna, no? Perquè jo el coneixia aquí, sabia com era i era aquí, sabia que ja la seva vida no era igual i que tenia una vida completament diferent, no? I plantejar-me, ostres, això que fa, com és que ho fa, per què ho fa? Li va bé, no li va bé? I una mica a partir d'aquesta inquietud surt la idea de fer un documental sobre el Sasha complet, des de que està a Ucraïna fins que ve aquí, fins que torna a Ucraïna i com li ha afectat el fet d'estar aquí. M'agrada molt la visió que li ha donat el Fèlix, no? Perquè ell t'ensenya com viu el Sasha allà, i com viu el Sasha aquí amb nosaltres, però ell no et dona cap missatge, dona mil missatges, perquè hi ha mil missatges en el documental que els porta la mateixa història. Però sí, jo crec que... Bueno, és que l'altre dia quan estàvem al cinema a Catalunya van venir moltes famílies d'acollida i tothom estava superemocionat perquè era com haver viscut una acollida més, saps? Vull dir que ho reflecteix fantàstic. Quan en Fèlix va iniciar el projecte, que vam autoritzar que viatgés a Ucrània, sempre estàvem amb una certa incertesa de quina és la imatge, la visió, que una persona externa al projecte podria captar. Un cop vist el documental, t'hem de dir que hem quedat molt sobtats de la capacitat d'ensenyar allò que nosaltres intentem explicar a les famílies de quin és l'objectiu nostre. I aquest objectiu és que el treball que fan les famílies d'acollida permet canviar no només la conducta del nen, sinó canviar l'actitud de la família acollidora en el cas que existeixi i que conjuntament treballin en un projecte comú que és el nen. Això és el que hem vist que el que pugui veure la pel·lícula, que la tornarem a passar aquí a Terrassa, la veritat és que ens dona aquesta perspectiva, de dir, el treball de la família acollidora, el treball de la família biològica, poden construir un camí digne de situar aquest nen a la vida. No en tenia ni idea de què em trobaria allà, no? I la realitat allà és molt diferent, és que viuen a una casa molt petita, amb molta gent, amb molts pocs recursos, amb encara menys ara quan tenen la situació que estan en guerra amb Rússia, els aliments són més cars, tot és més difícil d'aconseguir. I clar, veus el Sasha allà i ell en el fons, com que és un nen, és feliç perquè és un nen i perquè han normalitzat aquesta situació. Però veus allà les dificultats que té, no? I empatitzes, si ja empatitzaves, doncs ara l'haver fet el documental encara empatitzes més amb el Sasha, no? Nosaltres acollim el Sasha des de fa 5 anys, hem fet 10 acollides amb ell i l'acollida que es veu en el documental és l'acollida número 8. Per tant, el Sasha, per això parla també el català i per això és un més de la família. Per mi el Sasha pràcticament és un fill més. Jo tinc dos fills i el tercer és el Sasha. I vam començar amb aquesta història perquè teníem ganes d'ajudar, de fer alguna cosa, d'ensenyar-los als nostres fills que el món és més gran del que ells veuen cada dia. I havíem fet alguna acció, havíem ajudat econòmicament alguna ONG, però ens quedàvem curts i teníem ganes de fer alguna cosa més. I realment acollir és posar-te la història a casa, no? Perquè el nen viu amb tu i comparteix 4 mesos i mig l'any amb tu i amb la teva família. I és una història molt xula perquè som els 4, els pares i els dos fills biològics que ajudem a un cinquè a tirar endavant. Els primers dies de la primera acollida són surrealistes perquè el Sasha va arribar a casa que parlava rus.
Llavors, tot va per mimos, per mímica i per inventant-te coses, saps? I els primers dies són intensos i a més estem tots com nerviosos, no? I emocionats. Però són intensos i prou. El dia que marxa, ha marxat ja 10 vegades i jo em trenco. Jo em trenco emocionalment, per mi, bueno, ara hi penso i ja m'emociono. Per mi és molt dur el dia que se'n va, perquè sempre tinc el pensament i no sé com gestionar-lo de potser no el veuré mai més, no? Una acollida depèn de moltes coses, depèn de la seva mare biològica, depèn del govern, de que no canviï, que sé, documentació, depèn de moltíssimes coses. L'acollida té sentit pel treball aquí, però també perquè el fem allà. Hem creat un banc d'aliments perquè totes les famílies tinguin una alimentació bàsica digna, no sobrada, sinó que permeti que les famílies d'aquí no diguin passen gana, que els nens que tinguin dificultats escolars, hi ha un equip de docents que resol aquests problemes, per tant les famílies d'aquí fan el seguiment escolar, però estan tranquil·les perquè hi ha algú que treballa en relació, que no hi hagi cap nen que el peguin, que el maltractin, que l'abandonin, perquè hi ha un equip de treballadors socials que dona resposta a les dificultats que tenen les famílies d'allà, perquè si no, portar un nen perquè després se'n vagi i no sàpigues com estarà, això no tindria sentit. Per tant, no fem acollides d'estiuets, de vacances, sinó que fem acollides per donar una oportunitat de futur a cada nen. La part difícil sempre d'aquest projecte és incorporar noves famílies, perquè hi ha una despesa econòmica que bueno, sempre condiciona i sobretot hi ha una despesa d'energia que no sempre tothom té ganes d'implicar-se. És a dir, agafar un nen d'acollida que ve d'un context difícil no és un nen que tot serà fluid i fàcil, sinó que serà un nen en el que hauràs de dedicar un temps, cobrir les necessitats, posar uns límits, ajudar-lo, que al final això veuràs els resultats. Però fer una acollida vol dir que has de tenir unes ganes específiques de rebre aquest amor o estimació que t'ha donat el fill, el nen d'acollida, però també com tu li aportes aquesta energia i aquests valors i aquests límits perquè ell també els entengui.